Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. Avui sóc aquí enmig de la Rambla Nova de Tarragona, sentada tranquil·lament en un banquet amb l'Enric García Jardí, que m'acompanya. Molt bona tarda, Enric. Molt bona tarda. I encara que estem aquí tranquil·lets, venim a parlar d'una cosa que de tranquil·la no en té res, com és el teatre. I és que l'Enric ha estat el responsable d'escriure, juntament amb una il·lustradora, un llibre que recull els 30 anys de la Mostra de Teatre que es presenta precisament avui. Com ha estat aquest procés? Com es recullen 30 anys de tanta història i de tant teatre només en un llibre? Doncs és una bona pregunta. És difícil de complir això. El que intentes és fer una mostra que sigui representativa del que ha estat la mostra, no?, en aquests 30 anys. Llavors vam rebre l'encàrrec per part de Joventut de l'Ajuntament de fer aquest llibre sobre els 30 anys de la mostra, i amb l'Alba Domingo, que ella ha fet una part molt interessant, que són il·lustracions, que de fet, no?, s'aproximen des d'una mirada molt poètica al fet teatral. I en la meva part, jo el que he fet amb els textos és parlar amb gairebé 50 persones sobre què ha significat per ells la Mostra de Teatre Jove. Clar, perquè l'Ajuntament us fa l'encàrrec, però us dona total llibertat per encarar el llibre de la manera que vosaltres vulgueu i vau decidir donar veu als testimonis. Exacte, sí, vam pensar que la Mostra de Teatre Jove, de fet, ja és un espai, en certa manera, experimental, on els joves posen a prova els seus coneixements teatrals, no?, i s'hi entrenen d'alguna manera, n'aprenen, i nosaltres hem fet una cosa que no és tan diferent amb el llibre, no? Per exemple, en el meu cas, amb els textos, doncs en lloc de fer, que hi ha diferents parts del llibre, no?, però la primera part, que són 31 retrats, de 33 persones en concret. Doncs en aquesta part, en lloc de fer retrats tota l'estona iguals, doncs hi hem posat en algun un sonet, en d'altres versots, perquè la persona resulta que també escriu versots, o un altre li hem donat forma de conte, i d'aquesta manera també hi ha una experimentació formal dins del mateix llibre, no? Moltes vegades, no, quan pensem en teatre, erròniament pensem primer i només en els actors i les actrius. Però clar, el teatre són molts més perfils professionals en els que també heu volgut donar veu en el llibre. Exactament, no? Aquesta mostra de la mostra que volíem fer, doncs havia d'entendre que el teatre comença quan no els espectadors arribem i travessem la porta del teatre, no? Allí ja hi ha una gent treballant perquè tot allò sigui possible. I aleshores el que hem fet és donar veu no només a persones que es dediquen a la interpretació, sinó gent que es dedica al màxim d'aspectes possibles del teatre, no? Per tant, també hi ha tècnics, també hi ha gestors culturals, també hi ha una persona que durant 28 anys té un mèrit, ostres, 28 anys seguits allí anant cada any a veure la mostra sense tenir-hi tampoc cap lligam familiar, no? Per tant, tenim el públic, tenim els tècnics, tenim la gent que hi actua, directors, escriptors, professors de teatre. Hem intentat englobar el màxim de gent possible perquè sigui el més representatiu del que és el teatre realment, no? I heu posat el focus també, si no m'equivoco, en aquelles persones que han passat per la mostra i ara qualsevol àmbit del teatre és la seva professió. Sí, perquè ens semblava que era d'alguna manera inspirador, no? Si alguna persona jove que es vol dedicar al teatre agafa el llibre, doncs que es trobi perfils de gent de tota mena, però també de gent que s'hi ha acabat professionalitzant, no? També des de la interpretació fins a l'escenografia, no? Però que tinguin també, que vegin que allò que ells somien és possible, no? I que per tant, doncs, hi ha camins per intentar-ho, clar que sí. Parlem d'aquest llibre que recull els 30 anys de la Mostra de Teatre Jove. Clar, hi ha testimonis en aquest llibre que de joves ja no deuen ser gaire. Com ha canviat la mostra des dels seus inicis, no?, amb aquests testimonis, no va dir antics, però no antics, més adults o més experimentats, fins ara, no?, els que hi són ara a peu del canó. No ha sortit molt bé d'això de la paraula joves. També tenim un avantatge, que sembla que les societats cada cop es tiren més al concepte jove, no? Per exemple, jo que ara en tinc 31 i en faré 32, hi ha gent que diu que sóc jove encara, no? Sí, però, home, ja comencen a passar els anys. Sí, hi ha gent amb molt de bagatge, no? Gent que va començar a actuar-hi el primer any, l'any 1994. Per tant, són gent, ja han passat 30 anys, ja tenen unes edats, ja són més grans. Però això també aporta un bagatge que és molt interessant, no?, pels joves. Poder veure aquestes trajectòries. Jo crec que era un dels temes interessants del llibre. Què ha donat la mostra a la gent, no?, que hi ha passat, no? Quines
portes ha obert i t'adones que n'ha obert moltíssimes. És diferent el teatre aquí a Tarragona o és més accessible o més fàcil fer teatre a Tarragona ara en comptes de fa 30 anys? És una bona pregunta i els veterans te la respondrien millor que jo, però pel que he pogut parlar amb ells, clar, estem parlant que als anys 80 aquí hi havia una escola d'art dramàtic, no? La Josep Ixart. També va donar un bagatge, un recorregut enorme, no? En molts pocs anys. Això ho van perdre. Ara l'Institut Antoni Martí Franquès ofereix un curs de formació professional vinculat amb les tècniques teatrals. Això, jo crec que hi ha hagut, no, com a la història, com en tantes altres coses, hi ha oscil·lacions, no? El que està clar és que dins del que hagi passat en el panorama teatral tarragoní i en les opcions formatives que hi ha o no hi ha hagut, la mostra de teatre s'hi ha mantingut durant 30 anys, no? I això també la fa especial, perquè aquesta continuïtat el que garanteix és que cada any, no, hi hagi un grup de persones joves que digui, ei, per què no ens hi presentem, no? I que l'any següent s'hi puguin tornar a presentar, perquè això també serà el que facilitarà que tinguin un itinerari, que vagin aprenent i que vagin millorant, no? Parlem de que per fer aquest llibre, no, hi ha una cinquantena de testimonis. Parlem, no, d'aquesta evolució i de les diferències, a lo millor, del teatre de fa 30 anys i ara, però hi ha algun tarannà, alguna opinió que digués, ostres, doncs es repeteix i continua vigent des de 30 anys fins ara? Sí, el neguit, per exemple, teatral de les persones que actuen, no? Jo crec que hi ha molts punts en comú, no? Per què actua una persona, no? I molta gent et diu, per posar-me en la pell d'altres personatges, no? Per aproximar-me a vivències que jo no he viscut, no? I això es va repetint, sí. O sigui, d'alguna manera les societats canvien, les tecnologies canvien també i això fa que hi hagi unes possibilitats o unes altres. Però sí que hi ha alguna cosa, jo crec, una necessitat d'expressar-se a través d'una forma artística, en aquest cas el teatre, que es manté, no? I que la gent de vegades té opinions sobre la gent jove una mica condescendents o excessivament crítiques o poc autocrítiques amb el que eren ells quan eren joves, no? I en canvi jo crec que el que veus és que hi ha inquietuds culturals i inquietuds artístiques i això s'aguanta, sí, es manté i tant. Podríem dir, després d'escriure aquest llibre, tu pronostiques una llarga vida per la mostra de teatre jove? Espero que sí. A més, si així d'aquí 20 anys volen fer un llibre dels 50 anys, també puc estar disponible. Però sí, jo crec que sí. Ja. De fet, ja l'any passat no sé si hi havia 11 o 12 companyies actuant. Per tant, hi ha nervi, hi ha ganes de fer teatre. El que sí que s'ha... Com deia molt bé un dels tècnics que vaig entrevistar, el Toni Martí, un gestor cultural, deia, la mostra s'ha consolidat. Ara l'objectiu, com en qualsevol cosa que té una certa solidesa, és que no es desconsolidi, les coses no es mantenen soles, no? Per tant, implicar la gent jove que entenguin que han d'estar dins la part organitzativa també, que és bo que hi tinguin veu, a més, perquè s'hi sentin més identificats, jo crec que tot això ajudarà a que es mantingui. Jo sóc optimista, sí. Doncs ja ho sabeu, aquest llibre dels 30 anys de la mostra de teatre jove que es presenta avui i escrit per l'Enric García Jardí. Moltíssimes gràcies, Enric. A vosaltres, com sempre. I ara també només ens queda esperar ja a la pròxima edició de la mostra, que avui presentem aquest llibre, i la pròxima edició arribarà ben aviat i per molts anys, no? I tant. Ens veiem a la propera furgó. Adeu!